Es formà sobretot fent teatre d'aficionats, una gran escola popular en aquest nostre país. El 1960 comença a fer obres de teatre professional, com l'adaptació de Romeu i Julieta d'en Josep Maria de Sagarra, un drama dels forts. Va participar a sèries de televisió com Secrets de família i El cor de la ciutat. Ai, quins records! Sèries mítiques. Va fer de dobladora en català i castellà d'un munt de pel·lícules amb la seva veu tan encisadora. I cal dir que aplegà un grapat de premis. El Premi Margarida Xirgu, la Creu de Sant Jordi, la Medalla d'Or al Mèrit Artístic i el Gaudí d'Honor, entre d'altres. Buf, quin palmarès! Una gran actriu amb tots els ets i uts.